En aquest punt vull alertar contra l'inadmissible intent d'equiparar catalanisme amb independentisme. Hi ha catalanistes que no som independentistes. Equiparar catalanisme amb independentisme potser augmenta el nombre d'independentistes, però també anirà minvant la força integradora del catalanisme i tots plegats acabarem fent un molt mal negoci. Podem prendre mal, molt de mal. Trencar la transversalitat del catalanisme perjudica i molt el nostre país. Els socialistes catalans seguim al mateix lloc de sempre, fidels a les nostres arrels catalanistes i federalistes, sense enganyar la gent, al capdavant quan es tracta realment d'estar al servei d'aquest poble i no al servei d'un determinat projecte polític o fins i tot d'un determinat projecte personal. Ens ho van ensenyar els nostres gegants, en Joan Reventós, Maria Aurèlia Capmany i tants i tants i tants altres. Fer llistes sempre és cometre injustícies, perquè també hi hauríem d'afegir el Paco Ramos, hauríem d'afegir el Joaquim Jou, hauríem d'afegir el Carlos Cigarrán, hauríem d'afegir el Cirici Pellicer, hauríem d'afegir el Miquel Casablancas, el Ramon Fernández Jurado, l'Enric Adroer Gironella, a la Flora Isgleas i tants i tants i tants i tants altres. Sempre al servei de Catalunya i la seva unitat, sempre al servei del poble i dels treballadors, mai acceptant lliçons de ningú en aquest terreny. Nosaltres hi som com sempre, amb la voluntat de reforçar les costures, d'aproximar posicions, d'evitar fractures que ens afeblirien, perquè sabem que la nació és el consens renovat de la ciutadania.